Pendents del balanç de l'afectació de la mosca negra l'any 2017, el 2016 la Ribera d'Ebre va ser la comarca més maltractada per la problemàtica d'aquest insecte segons el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre. Un problema latent als mesos d'estiu, però que amb l'arribada del fred cal fer-hi front per millorar any rere any la seva total erradicació. Així ho han fet Copate i la Diputació de Tarragona, dues institucions que treballaran juntes de cara a l'any 2018 per controlar el desenvolupament de les larves de mosca al tram final de l'Ebre. La Ribera veu amb bons ulls la necessitat de tractaments, ja que contribueixen a que en un futur es pugui tallar d'arrel el problema. Crec que el tractament és efectiu i que no ha minorat en absolut res pel que fa a la flora i a la fauna típica i autòctona del territori. La prova la tens en què tu pots veure com està la zona de la Badera de Bona d'Ebre o com tenim la zona de la Llera del Riu, i prolifera absolutament la vegetació i inclús els quatre arecs que tenim i els peixos i tal. Entenc que en aquest sentit no ens hem de preocupar. Per controlar el problema cal en primer lloc fer un seguiment de diferents factors ambientals. S'analitza el cabal del riu, la temperatura i la qualitat de l'aigua. Després s'aplica el tractament larvicida als diferents trams del riu amb un helicòpter. Els veïns de la Ribera ja fa anys que conviuen amb la plaga i les opinions són ben diverses a l'hora de qüestionar l'eficàcia del tractament. Guany més que els altres anys. Este año ha sido una cosa suave, light. Quizás ya esté inmune a eso. Ya son como de la familia. Segons Copate, l'herbicida redueix a un 90% les picades de mosca, tot i que en un tram de 80 km de riu és inevitable, asseguren, que sobrevisqui alguna que altra larva.